Hola, avui comencem el Foli amb una petita pregunta. Com diríeu que està feta aquest paisatge? És el paisatge de l'Hort d'en Pit de Cornudella de Montsant. I va, us dono una pista. Està fet amb un producte molt típic del Priorat, que tots i totes ens agrada ficar damunt la taula. Està fet amb vi, com us quedeu, eh? Forma part d'una exposició que està fent la seva artista, Montserrat Atzeries, que es diu Priorat pintat amb vi i amb qui parlarem avui. Això i també farem secció del TikTok. Va, foteu-li, tècnics! Ara ho dèiem, parlarem amb la Montserrat Atzeries, ella és dissenyadora, però també és artista. Aquest mes de setembre podem veure la teva exposició, Priorat pintat amb vi, a la sala Àmbits de l'Ajuntament de Cambrils. S'allargarà fins al dia 13 d'octubre, si no m'equivoco, perquè coincidirem el cap de setmana que es fa la Fira del Vi també al municipi, no? On més podrem veure, de moment, dèiem ara, a Cambrils, però això és itinerant i arribarà a més llocs, a més indrets. Sí, sí, és una mostra itinerant. I la propera que faig és precisament el dia 14, el dia que desmunto, ja marxo cap al País Basc i faig allà una exposició també individual. I després, al gener, torno aquí i estaré a Reus, a l'Espai 1009. Molt bé, doncs totes aquelles persones que es perdin l'exposició durant aquest mes de setembre, octubre, a Cambrils, podran veure-la també al gener a Reus. Montserrat, ets dissenyadora, com és que comences a pintar i per què ho fas amb vi? Doncs mira, jo sempre m'ha encantat el món de l'art i sempre, bueno, el meu ofici ha estat ser dissenyadora. I bueno, no m'ha acabat mai de llançar a pintar i a dibuixar. I va ser una trobada casual amb un amic i professor, que era professor, i em va animar molt a que em llancés a pintar i a dibuixar. I bueno, doncs mira, va ser gràcies a ell que vaig començar fent uns monogràfics i vaig començar a entrar en aquest món apassionant. I bé, des de llavors que no ho he deixat i que m'encanta. I com descobreixes que amb el vi també es pot fer art? Perquè al final el vi és veritat que, més enllà de les sobretaules que jo comentava al principi de tot, has descobert que pots fer diferents tonalitats, diferents... Sí, sí, sí. Mira, jo el primer que vaig fer, estava fent uns monogràfics en aquesta escola que t'explico, que és quan vivia jo a Barcelona, i resulta que estàvem fent uns treballs amb tinta xinesa, perquè a mi l'estil somier i la cosa així més minimalista, i això amb tinta m'agrada molt també dibuixar. I llavors jo va coincidir que era l'època de la verema. I clar, quan estàs al poble i tens una finca de la família que anem tots a vermar, doncs vam anar a ajudar a vermar la família, clar, una finca que tenim a Cornudella, que és de garnatxa roja ecològica, de la qual n'estem molt orgullosos. I va ser allí, a peu de finca, que vaig pensar, ostres, i quin seria la tinta xinesa a quilòmetre zero, per dir-ho d'alguna manera. El vi, clarament, la tinta xinesa a quilòmetre zero. I clar, vaig pensar, ostres, i si provo de pintar amb el vi? I sí, vaig estar fent un desplegable que tenia... Bueno, vaig estar fent com moltes proves amb tots els vins que jo tenia per casa. Montsants, Priorats, i vinga, doncs anava fent... Bueno, tota una carta de colors. I quan vaig acabar aquell desplegable vaig pensar, però si això és preciós, té unes possibilitats increïbles. Perquè ningú ho havia fet abans, no? Sí, bueno, hi ha gent, jo vaig estar buscant, i hi ha gent que pinta amb pigments naturals, i per tant amb vi també em vaig trobar algú que també pintava, però ho fèiem més com una aiguada, o sigui, com una tècnica d'aiguada, com una aquarel·la, no?, diguéssim, a base de capes i tal. I, bueno, doncs jo vaig pensar, ostres, ara què faràs amb això? Tan xulo. I vaig pensar, mira, ja ho tinc. Com a mi una de les coses que m'agrada molt dibuixar són retrats, vaig pensar, doncs mira, faré grans formats i seran retrats de gent del territori amb el vi d'aquí. I sí, sí, vaig començar fent alguns retrats i això, i vaig pensar, ostres, realment li veig moltes possibilitats. Però em van passar... dos inconvenients. Un, que va ser que, clar, amb el temps, els colors que jo acabava de fer s'esveien, no?
Clar, al final estàs, parlem que estàs pintant amb vi i llavors l'oxidació entenc que també afecta... En... Sí. Doncs tot el procés d'oxidació em quedava una cosa com molt esvaïda. I jo pensava, però mare meva, però com ho puc fer? Llavors vaig començar a fer també proves, doncs afegint-hi antioxidants, tipus, tot natural, tipus vitamina C, llimona, bueno, diferents concentracions, fins i tot arribar com evaporant el vi, saps? Com més solidificant una mica més. Però bé, tampoc, el tema de l'oxidació sempre m'acabava guanyant. I llavors el que vaig arribar amb tot això va ser les mares del vi. Les mares del vi, que és en aquest moment de la verema, o sigui, quan treuen el vi de les tines a la primera fermentació, doncs aquests fangs, els baixos que en diuen, que hi ha a sota les tines, té uns colors increïbles. Que així entenc que és com fas les tonalitats, no? Sí, aquestes tonalitats, sí, uh-huh. Sí. I llavors, doncs, quan vaig arribar amb aquests fangs, vaig pensar, uah, això és brutal. O sigui, home, això em donarà encara... moltes més possibilitats, clar. Sí, donava més possibilitats perquè els colors són molt més radiants i molt més bonics i molt més diversos. Clar, també depèn del celler que les recullo, depèn de les varietats de raïm, depèn dels copatges que em fan. Va, és un món apassionant. Bé, doncs vaig arribar aquí i mira, i llavors vaig començar doncs, pintant amb això. Aquest va ser... El tema de l'oxidació va ser un problema que em vaig trobar, que ara t'explicaré una mica com les hem pescat com per resoldre'l. I després l'altre tema és que jo vaig veure que ja hi havia, amb el tema dels retrats, que ja hi havia altra gent que pintava, això que et deia, doncs amb pigments naturals i amb vi, també havia trobat algú. I llavors, clar, jo pensava... És molt diferent el que jo faig, però no deixa de ser una mica més de lo mateix. I així és com comences a pintar paisatges? I així és com jo vaig dir, a veure, jo si vull fer una cosa més genuïna, més autèntica, més diferent, se'm va posar aquí doncs, de treure els paisatges de Montsant i de Priorat i pintats amb el vi. Clar, si a través dels seus ulls és preciós Montserrat, sí. Entenc que poder plasmar-ho ha de ser increïble, i més amb un producte tan autòcton i tan quilòmetre zero. Increïble, sí. És, la veritat és que és apassionant, perquè a més, cada fil que estiro, cada prova que faig, cada... És que és un món que allí sol ja m'hi podria perdre, o sigui, que té unes possibilitats... Buah. Increïbles. Una cosa que m'ha sorprès molt, Montserrat, és que el dia que vas presentar aquesta exposició vas dir que tu aquests paisatges els retens a la memòria i quan arribes a casa els plasmes. Sí. És a dir, no t'ajudes de pintar-ho d'una altra forma quan estàs allà, simplement que tu hi penses, els retens. El que tu acabes de veure amb els teus ulls i quan arribes a casa ho treus. Sí. Doncs mira, jo amb el meu marit som superaficionats a passejar per la muntanya, a fer excursions, som excursionistes, i el Montsant ens té atrapats des del primer dia. I sí, realment ho faig així, o sigui, jo quan vaig caminant per la muntanya és que, uah, és que no te l'acabes, és que és tan repreciós, hi ha racons tan... no sé, tan màgics, i llavors el que faig és això que tu dius, doncs que quan arribo a l'estudi, doncs m'imagino com que sóc un moixó, que estic com volant per sobre d'aquests paisatges, i llavors doncs va, doncs començo a fer la interpretació del dibuix, no? Doncs aquí el Montsant, les roques, els ceps, aquí els olivers, jo què sé, els marges, jo què sé, el que sigui, no? I bueno, doncs quan ja tinc fet aquest dibuix, doncs bueno, doncs llavors ja és quan arriba tot l'altre procés. Que anem a parlar ara de la digitalització, perquè com ho comentaves, l'oxidació et passa factura com si diguéssim, sí. I llavors optes per fer aquesta digitalització. Hem de dir que tot i això, les teves peces són bastant exclusives, perquè només fas 25, si no m'equivoco, reproduccions del que tu has fet, i llavors explica'ns una miqueta això. Molt bé. Doncs sí, em faig, són reproduccions, com tu molt bé dius, i són, la majoria són 25 unitats de cada peça. Jo una vegada doncs, tinc el paisatge fet i les planxes i tot per reproduir-ho, diràs que em podria fer les que volgués, no? 25.000 si vull. Bueno, doncs llavors per donar-li més valor de peça d'art
El que he arribat a la conclusió doncs, és com de fer una cosa com més exclusiva i llavors són això, sèries limitades que van amb un... totes tenen el seu certificat d'autenticitat i bueno, doncs van numerades i cadascuna doncs, té aquest certificat com per corroborar que tu tens la peça número 3 i que d'aquella peça, doncs, per exemple, n'hi ha 25. Sí, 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 sí. Ah, de fet, Montserrat, deixa'm preguntar-te també per una d'aquestes peces exclusives que sortejarem avui. Sí. Com bé saben els nostres espectadors, a cada dimarts fem un sorteig de diferents coses. Mm. Evidentment, tenint-te aquí, no podíem desaprofitar l'oportunitat de mostrar i sortejar algú teu. Explica'ns una mica què és això que sortejarem avui. Ah, molt bé. Doncs mira, jo dintre d'aquestes peces limitades que tinc, que us dic, a més, doncs faig una sèrie de reproduccions que són doncs, tipus les postals, unes pantalles, uns quadrets així més petits i tal, com per donar una mica més de cosa doncs, com més accessible, diguéssim, no? Llavors, aquests paisatges, o sigui, aquests que reprodueixo aquí, en aquest cas, doncs, la copa és un punt d'il·luminació, que llavors doncs, és una copa que porta una espelma a dintre, i llavors és una pantalla de pergamí que aguanta l'escalfor i que difon bé la llum de l'espelma a dintre, i llavors doncs, és això, són diferents paisatges que jo faig de les meves pintures. És com si fos una llumeta de la tauleta de nit, perquè a més la copa sí. de vi li dona, i la forma de la... Sí, no? Sí, li dona com, el punt de llum aquest li dona com forma de... Queda molt bonic i queda lligat, perquè, bueno, perquè és una copa de vi, però sí, sembla una pantalla, però és una copa de vi, sí, sí, sí. Sí. A més, quan hi poses l'espelma, què diràs que tintineja la llum a dintre de l'espelma i ja els arbres ja es mouen i llavors ja això ja és... Quina millor manera de commemorar no? i de donar aquesta cabuda, aquest pes que té el Priorat que fent-ho sí. amb vi, amb un producte tan local. Sí, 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 sí. Trobo que és una cosa que ens complementem molt bé, no? Donar a conèixer el Priorat de la mà de la cultura, diguéssim, de la mà de la pintura, de la mà de l'art. Bueno, doncs sí, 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 és com un maridatge molt bonic. A més també a les nostres exposicions, amb la presentació de les peces, doncs també ve algun celler d'allà del Priorat, no? I presenta el vi amb què estan pintades les peces, no? Ja que ja doncs, són diferents cellers que m'aguarden les mares per pintar. I llavors, doncs sí, és un maridatge molt bonic i diràs que tot agafa un... Té aquesta unió, no? Sí. És com un nexe i al final ho aglutina tot. Sí, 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 sí. 18 peces que poden veure que estan exposades, com dèiem, a la sala Àmbits de l'Ajuntament de Cambrils, mm-hmm. fins al dia 13 d'octubre. No marxis perquè hem de fer el sorteig després. Oh, i tant. Gràcies per apropar-nos a la pintura en vi. Crec que és un concepte que... no es veu. Diferent. Tu em deies, hi ha gent que ho fa, però no es veu. I crec que és una molt bona manera d'homenatjar tant el producte com la nostra terra i la nostra comarca. Moltes gràcies. Ens veiem de seguida al sorteig, fem una petita pausa per la publicitat i tornem de seguida amb una secció de reptes de TikTok. No s'ho perdin. Avui a coses que no sabies, comencem... A més, crec que avui el nom li va així a la nostra secció. Perquè comencem una secció de TikTok on ficarem a prova reptes. Comptem amb la Laura de Cheat Meal Hunters, que si no us vau perdre la temporada passada del Fotli, ja la coneixereu perquè va venir per aquí. A més, si no la coneixeu del Fotli, l'haureu vist a 30.000 TikToks. Exacte. TikToks d'arreu, sobretot. Exacte. On ella es posa les botes. I direu, on ho posa? Pues no ho sabem, però ella menja de tot. Donuts, croissants, pizzas... Bé, bueno. Jo i l'Enric, o sigui, al final, els dos mengem bastant, llavors, allí... És la secció ideal per vosaltres. Sí. Què hem fet? Contactar amb la Laura i a partir d'ara intentarem posar a prova reptes que veiem a TikTok. És a dir, tot el que veiem per xatxes és real? Doncs això és el que volem descobrir aquí al Fotli. Exacte. Llavors, què farem ara? Tirarem un TikTok, no? Un d'aquests sí. TikToks, i veurem què és el que fan i nosaltres provarem de reproduir-lo. Exacte. I a veure si... Exacte. A veure si és real o no, si ens estan enganyant o no. Va, posem amb el primer. Què? ¿Qué narices dijo ese lunático? ¿Acaso hemos perdido la cabeza, chicos? Bueno... És a dir, nosaltres, en teoria, com obre tothom les patates? Doncs... No?
el bàsic. Jo, vamos, és el que sempre faig. Jo crec que ho fa tothom. I aquesta persona ens està dient que no, que no s'obre així. Que no ho hem portat tota la vida fent-ho malament. I jo no ho sabia. Jo tampoc ho sabia. Per tant, què anem a fer nosaltres? A veure si és veritat. Què hem fet? Hem anat a buscar una bossa de patates i això, tècnicament, Laura ens diu que ho hem d'obrir per aquí. Jo et deixo, tu, que ets l'experta, i jo t'observo. I si surt malament, doncs li posarem les culpes a aquesta persona que ha dit això. Ara buscarem a veure qui és per a... Ui, aquesta persona. Vale, et diu que has d'obrir-ho com? Per aquí? Exacte, per aquí darrere, i llavors estirar-ho com cap amunt i se t'obrirà la bossa, no? Ai! No, pot ser. Sí. No! Vale, però representa que hi ha... Però bueno, sí, hi ha una mica la guia, sí, és veritat. Vale, però... El que passa és que ho he fet molt malament. Però no, podem seguir-ho intentant. Jo crec que sí. El que passa és que no sé... Rogel, pots tornar a tirar? Perquè no sé exactament per on obre. A veure... Què? Té com alguna negra i ho estira tot des de fora, per tant... Doncs a veure... Nosaltres ho hem tirat com des de dins, no? L'anem... Primer, per començar, no és tan fàcil, perquè ho estem aquí intentant i no. Trencarem la bossa per tot arreu a i no més, ho haurem aconseguit. És que, clar, aquesta bossa és com diferent, no? És com sí, té com una altra... Sí. Una cosa negra, no? Però... A veure, i no per aquí... No és tan fàcil, amigo. Sí. Igual per aquí, a veure. Per l'altre... Ja que l'hem liat per un costat, provem-ho per l'altre, a veure. A veure... Comencem malament, eh? Comencem, que aquest repte ja no ens està sortint. Bueno, el primer, una mica fail, eh? No. Ah, però... Ah, molt però bé. Sí, però mira. Molt bé. Sí, que té raó, aquesta persona. Que fort. Ostres. Vale, llavors ella et diu... Vale. Llavors ja, bueno, si sí, dius que facis així, com tu vulguis. Però sí. Queda com així. A veure, espera, clar. A veure, també et dic... Si no, mira, que ens ha sortit. O sigui... Molt bé. Sí. També us dic... Una miqueta més cafres, però ens ha sortit. Crec que és més fàcil que es faci directament a... Com sí. Ho fa tothom. A veure, queda ordenat, queda molt així, sí, així, amb una taula així, els convidats sí. T'ho treus, mira. És una manera que no s'escampin, no? Pues sí. Bueno, vinga, va, ho comprem. Vale, Laura, vinga, més o menys, ho donem per bo. Va, anem a provar el següent. Pel següent necessitem una mica de raïm i una bossa d'aquestes típiques i tòpiques de congelar. Quan tu poses aquí els trossos de carn i els congeles. Anem a veure com funciona i anem a intentar-ho. A veure com queda. De pelar las uvas y no quitando una por una. Lo quería probar en una de estas bolsitas, pero las mías son demasiado pequeñas, entonces creo que utilizaré esta misma bolsa. Funciona también. Se supone que lo único que hay que hacer es agarrar así como que las uvitas, cerrar la bolsa y hacer esto. No puedo creer lo rápido que fue. ¿Por qué? No se nos había ocurrido. No sé si estoy haciendo todo bien en mi vida. ¿Acaso respiramos correctamente? En aquest cas no tenim una prova, en tenim dos. Com a nosaltres no ens surti Laura, jo ja pensaré que el TikTok tot són mentides. Anem a veure. També dic que és un repte una mica cafre. És a dir, sí. Aquesta noia el que fa és donar-li... donar-li cops fins que al final... Pues, no, cauen, a veure. Cauen pel seu propi pes. Era d'esperar, però bueno... Però no se m'havia acudit, la veritat és que... No, jo tampoc. No se m'havia acudit. És a dir, jo crec que tothom menja un raïm, exacte, un per un. Ho provem, eh? Entenc que no passa res perquè la bossa no tingui per tancar, perquè aquesta noia ho fa així una mica... I llavors no tinc clar si hem d'agafar-ho aquí o hem de... Ara anem a provar, a veure. No sé si... Sí, començo a donar-li. Vinga, a veure. Ui! Que són coses... Bueno. Coses del directe. Crec que hauria d'agafar la bossa des de dalt i tornar-ho a intentar, no? Ai, mira. Ara sí. Bueno, a veure, aquesta li ha quedat... O sigui, molt més ràpid, ho ha fet molt més ràpid. A veure, aquesta noia de seguida... Té, Laura. La teva experiència al TikTok crec que és millor que la meva, intenta-ho tu. Aquesta noia, en un moment, clar, és que... Clar, a veure, aquesta bossa és que... Jo que et reptes, no, però sí, mira. Mira, sí. Molt bé. Bueno, és una mica cafre. N'hem tirat unes quantes, sí. Jo no sé si surt a compte, però... Bueno, perdràs la meitat del raïm, però crec que més o menys ho hem salvat. Si vas amb cuidado, potser no, si vas amb compte. Ah, des d'aquí també vull fer una crida, Laura. Si hi ha gent que tingui algun repte així, jo què sé. No cal que sigui un repte de TikTok com a tal, però no ho sé, el típic d'un remei que tingui de casa, d'herència dels seus avis, que tal que digui, la gent no ho sap, no ho coneix, anem a explicar-li amb aquestes noies i que elles ho intentin, a veure com els hi surt. Sí, com bonament pot. Exacte. De moment, ja us dic, funcionen? Sí. Podem dir que sí. Doncs pot dir que sí.
pràctic. Exacte. La manera que tenim nosaltres de fer-ho de normal... És millor. És millor, segurament. Jo crec que sí. En aquest cas, sí. Sí, més si tens poc raïm, n'hem tirat la majoria al terra, ara haurem de passar l'aspiradora. Si vols que les patates mengi molta gent, doncs sí, és una bona manera. Està bé. Si no, doncs... Laura, la manera tradicional també està bé. Si exacte. No. Potser la setmana que ve podem intentar... O sigui, la setmana que ve, el mes que ve, podem intentar fer alguna cosa així de menjar, que potser no surti tant del que tu fas, i a veure si no ens trobarem. Surt tan malament. No? A veure, home, amb el menjar... Bueno, això també era menjar, el que passa que... Sí, clar... també podem intentar provar-ho abans, però llavors per una mica la gràcia, ja la gràcia és fer-ho al moment. Ho volia provar a casa, però vaig dir no, millor fem-ho aquí, exacte. I així ja sí, la doncs, liem. Marxem, anem de seguida amb la pregunta de la convidada d'avui. Laura, tornem dintre d'un mes. Vinga. I intentem a veure com millor. Ho solventem. Exacte. I si trobem algun repte que realment sigui útil, perquè aquests... útils com a tal, doncs bueno, potser no. No està mal, és... no, hem après alguna cosa, però bueno, no, millor. Doncs sí. Laura, gràcies per acompanyar-nos. Ens veiem dintre d'un mes. Nosaltres seguim de seguida amb Qui ho sap. Va, abans d'anar al sorteig d'aquesta setmana, ens toca desvetllar quina ha sigut la resposta correcta de la pregunta que ens va llançar la setmana passada, dimarts passat, l'exalcalde de Reus, Carles Pellicer. Anem a veure quina és aquesta resposta. La resposta correcta al concurs és la B, el menjablanc, perquè el meu postre preferit és el menjablanc. Per tant, a la persona que hagi acertat i hagi guanyat el concurs, a banda del lot de productes de Tomàs Barberà, jo hi poso una terrina de menjablanc, perquè se'ns el podem menjar o se'l pugui menjar com vulgui. Doncs va, doble premi per aquesta persona guanyadora. No només guanyarà aquest lot que dèiem de productes de material escolar de Tomàs Barberà, sinó que l'exalcalde de Reus, Carles Pellicer, s'ha compromès també a donar una terrina de menjar blanc. El sorteig el farem de seguida que acabi aquest programa, és a dir, en 5-10 minutets, el farem a través de les xarxes socials, així que ben atents. I moment ara per la pregunta de la convidada d'avui, la Montserrat. Montserrat, quina és la pregunta que ens fas, i en aquest cas que desvetllarem dimarts vinent? Doncs mira, en el marc del Festival Terrer, en quin lloc he exposat l'exposició Priorat pintat en vi? I les opcions que donem, en aquest cas, són les següents. Amb la A, a la Catedral de Vi de Cornudella-Montsant, amb la B, al Monestir de la Cartoixa d'Escaladell, a la C, al Mas de Sant Marcell, o a la D, al Castell de Siurana. En quin lloc, en el marc del Festival Terrer, ha exposat la seva exposició Priorat pintat en vi la nostra convidada d'avui? Doncs els deixem aquesta setmaneta que s'ho pensin. Molt bé. I què guanyaran, Montserrat? Quin és el premi que sortegem en aquesta ocasió? Doncs mira, en aquesta ocasió sortegem una copa d'il·luminació, un punt d'il·luminació que està fet amb una copa de vi, precisament, i una pantalla de pergamí, que és una reproducció de les pintures en vi. Doncs tothom qui ho vulgui, ja ho sap, ha d'entrar a les xarxes socials de Canal Reus, al nostre Instagram, i participar en aquest sorteig. Montserrat, gràcies de tot cor per haver-nos descobert tot el món del vi relacionat amb l'art, i ens veiem a la propera. Doncs molt bé, moltes gràcies. Nosaltres ens retrobem dijous. Adéu-siau.